Sobretot jo, que aquest any he sigut ex-moni, és un punt com de retomar contacte amb coses d'esplà i amb el MESEC també, que és guai. I a més ens vam apuntar així un grupet, que, bueno, que tothom ho pot fer, no? Agafar un grupet de col·legues, tal, apuntar-se a 4 o 5 i dedicar-t'hi al màxim perquè la trobada surti bé. L'experiència és molt guai, ho disfrutes molt i després quan ho veus realitzat és el top. Està molt bé, està molt bé. Llavors, us animo a que participeu.